Preguntes, respostes, què és més important? I was looking for an answer. It's the question that drives us near. It's the question that brought you here. I sobretot, per què és més important? Deixa'm que t'expliqui una petita història. The Chamber of Understanding. Fa molts anys, en una bucòlica posta de sol d'hivern, al costat del mar, estava parlant amb el meu amic Paul. Estàvem parlant sobre l'amor, la vida i les coses per venir, quan de sobte em va preguntar: què creus que és més important, la pregunta o la resposta? He d'admetre que em va agafar per sorpresa, no sabia què dir, però em feia olor de socarrim. Després de pensar una mica i sense gaire convicció vaig dir: la resposta? El meu amic va fer una ganyota a mig camí entre la decepció i la complaença, mentre intentava explicar-me per què la pregunta és molt més important que la resposta. Encara que jo no aconseguia veure-ho clar, semblava important i potser correcte, però el seu raonament no m'acabava de convèncer. Estava una mica inquiet, ell és un tio llest i semblava molt segur. Això em convertia en un idiota. Però finalment vaig seguir endavant amb la meva vida, ja que les necessitats del dia a dia no deixen gaire lloc a les divagacions. Va passar molt de temps. I coses que no s'haurien d'haver oblidat mai es perderen. La història es convertia en llegenda. La llegenda Es transformà en mite. I durant 10 anys no vaig tornar a pensar en això. I si ho vaig fer, va ser amb el mateix sentiment inquietant, de que el raonament semblava correcte, però no podia explicar per què. Fins que un dia estava en la meva pròpia Chamber of Understanding, pensant en l'amor, la vida, l'existència de Déu i el significat de tot plegat, quan la resposta d'una d'aquestes preguntes em va colpejar com un llaç. Això em va fer pensar en la pregunta del meu amic, i la resposta em va colpejar una altra vegada. Els moments eureka són veritablement collonuts. La raó per la qual la pregunta és més important que la resposta és que sense la pregunta correcta, la resposta correcta no serveix per res. Permeteu-me desenvolupar una mica aquest raonament. A mesura que creixem, ens les arreglem per formar una espècie d'imatge funcional del món, o almenys el que pensem que és el món. Venim amb una imatge totalment buida, negra. A mesura que creixem, descobrim les peces del trencaclosques i comencem a veure una mica com és el món. Aquesta imatge té molts forats. Mai arribem a veure la imatge completa. I algunes zones estan més netes que d'altres. Aquestes són les nostres professions, els nostres hobbies, però mai podem veure una imatge completa i neta, ja que això ens convertiria en semideus. I no veig que això pugui passar en un futur previsible. Tot i així, de vegades podem descobrir una petita peça del trencaclosques. És el moment eureka. No em malinterpretis, per descobrir una peça del trencaclosques també necessites la resposta correcta. Però si no fas la pregunta o preguntes correcta, per descobrir aquesta peça del trencaclosques, per omplir aquest buit al nostre coneixement de l'univers, si obtens la resposta correcta a la pregunta equivocada, no ompliràs aquest buit en el teu coneixement. Afortunadament, aquesta no era una qüestió de vida o mort, perquè jo vaig trigar 10 anys a entendre, a averiguar la resposta. Un tio llest, And that's why I believe I deserve the Nobel Prize. Espero que t'hagi agradat el vídeo i, en aquest cas, sisplau, dona-li el botó de subscriure i el m'agrada i tot això.
i ens veiem aviat.